Bueno, pues nada, aquí estamos y vamos a ver qué sorpresa me tenéis preparada. Vamos al lío. Si us plau, deixeu-me en els comentaris què faríeu amb Vallejo. En el Vallejo és simplement dir si el vendríeu o no, perquè no substituiré per ningú. I digueu-me també què faríeu amb Firmino, perquè estic igual. Una opció és no vendre'l, l'altra és vendre'l i no fitxar ningú, i la tercera opció és vendre Firmino i fitxar Jonas Smith. Si us plau, deixeu-me un comentari i faré també una petita enquesta a Twitter. Sé que la meva comunitat és molt petita, però no per això ha de ser menys important. Tinc un dubte i vull solucionar-lo. Ah, me la habéis liado, me la habéis liado. Joder, vaya pasada, macho. No me esperaba, ¿eh? Bé, doncs ja heu vist que Vallejo s'ho ha pres amb humor, encara no he parlat amb Firmino, però abans de res dir-vos que moltes gràcies pels comentaris a YouTube i per les respostes a l'enquesta de Twitter. Amb això m'ha quedat clar que voleu que vengui a Vallejo, així que ara anem a negociar el seu traspàs amb l'Udinese. Intentarem treure'n uns 60 milions, o si més no 52, em sembla que vaig acabar triant. 60 com l'Atlètic era complicat, i em diuen que no, que 44. Aquí negocio llavors per 48 i tornen a insistir que no, que gairebé 45. Tampoc està malament, així que al final ho accepto. I res, en el cas de Firmino també volíeu que el vengués, com que ja era molta pasta l'accepto directament, i al final sí que voleu que compri a Schmitz. Ha quedat molt ajustada aquesta votació, però sobretot els comentaris de YouTube han decantat la resposta, així que després del partit negociarem una mica per ell. Ja vaig fer una primera oferta de 40-45, com us deia, i me'n demanaven una mica més. Si venc a algun dels dos jugadors ja tindré pasta per fer-ho. Així que res, mentre fem temps perquè avancin les negociacions, anem a jugar contra el West Ham, la tornada de les semifinals de la Carabao. Recordem que vam apallissar 7-1, així que avui jugarem, com aquell qui diu, amb el tercer equip, amb jugadors del planter, i res. He d'accelerar això perquè està movent-se molt lent. O també puc tallar-ho amb la màgia de l'edició i passem directament al partit. Així que som-hi! Ens transportem a Anfield i anem a jugar la tornada de la Carabao Cup contra el West Ham, ple de suplents. Al nostre 11 aquí tenim a Price i White amb els dorsals de jugadors del planter. Hòstia puta, que lleig que sóc. Ja veureu el FIFA 20, que és més personalitzable. Crec que ens quedarà un personatge més maco. En fi, a la porteria juga el tercer porter, el que va jugar al torneig estiu, Wright. Lateral Riley, D'Elite, Romero i Grune també. Henderson de capità, Thomas com la referència del migcamp creatiu. El Gómez Álvarez aquest destorbant una miqueta, sort que només el vaig comprar per revendre. El tio és molt ràpid però no l'acaba de passar bé. I a l'atac, doncs Lozano com a referència ofensiva. White fent de Firmino, que la veritat és que és més creador de joc que golejador, ja ho veureu. I Price, que fa el que pot. I el West Ham, que bé és, juga amb 11 jugadors que si ho fan tan malament com a l'anada tornaran a encaixar 7 gols. És que amb Smalling de... En fi, comença el partit. Saquem nosaltres i la desplacem aquí amb Thomas cap a la banda. Aquest és Grune, que combina amb Romero. I a lateral la puja una mica, Gómez Álvarez, Henderson. Tornem a passar-li a Gómez Álvarez, que veu a White. Aquest per Thomas, faig un gran moviment i el xut que surt a fora. Hauria sigut un gran inici si marcàvem això. Però no. Ara el West Ham m'ha servit tan llarg i sabeu què passa? Doncs no, avui no em marca, no us he trolejat, jaja. En fi, aquí la tinc amb Henderson, Price va molt bé, Thomas, que fa una de les seves, és molt àgil, aquest moviment és molt bo, el centre però no acaba en res i l'acabem perdent. I què passa ara? Doncs que contraataca el West Ham i la van movent d'un costat a l'altre, l'acaben portant a la banda, centre, i aquest cop sí, gol. Intentem reaccionar ràpid i ara aquí la portem amb Henderson, pilota per White, que veu molt bé a Lozano i fa aquesta paret amb el porter, però Lozano que no aconsegueix marcar de rebot. Ara aquí la tenim amb Gómez Álvarez, que fa un passe bé, crec que és l'únic que fa tot el partit, la tinc aquí amb Lozano, de nou Henderson, el capità veu a Price, bona ruleta, la torna enrere per Henderson, Riley, i què passa? Tornem a veure molt bé a Lozano, li passem fent una paret amb el porter i aconseguim el gol. Segona vegada que Lozano caça un rebot i aquest cop la pilota acaba dins. La primera part acabava sense cap altra jugada digna de menció i em semblava bona idea treure a Thomas i fer entrar a Aramo. I el posava de pivot en lloc de Henderson. I la primera cosa que fa és, pam, fer una falta i rebre targeta groga. En fi, jo confio en ell. La següent jugada interessant és aquí al minut 60, la tenim en Grune, se'n va cap a dins al lateral, la toca per White, que fa molt bé la bicicleta, s'atura, troba angle de xut, però la troba el porter. I ara som ja al minut 62, uns minutets després, la tenim aquí amb Gómez Álvarez, que torna a veure White, fa molt bé la paret, i Gómez també fa una paret amb Lozano, aprofitant el refús del porter, però és gol en fora de joc. Quina pena, perquè Lozano avui està enganxant tots els rebots. Aquí la tenim amb White, Parejaria, ja us dic que fa molt bons passes White, però el control de Haria que acabava d'entrar és una merda, no tornarà a jugar mai més.
Minut 70, seguim tenint la pilota, Gómez Álvarez per Lozano, el mexicà, anava a dir l'holandès, com que està a Holanda, hòstia puta. La passa per Aramu, que fa un primer xut molt potent, se'n va a córner, i gairebé marca Romero, però el meu central preferit no aconsegueix el desempat. Minut 72, nova pilota per White, intenta aguantar-la amb el cos per filtrar després un passe a Haria, però me la roben, surten al contracop amb 2 passes a l'espai, aquí Riley posa bé el cos, la recupero, la Play diu que no, centre i gol. Fixeu-vos ara en la repetició, la culpa és del pobre Horn, que és el que es desenganxa del davanter. L'acabava de fer entrar de central, és un pivot de 16 anyets, em sembla que l'està fent debutar just avui, em sap greu per ell, no ha tingut la millor fortuna. I després del gol al minut 80 el West Ham tornava a atacar, som ja al minut 85 i fan una aproximació que acaba en res, i ara ho intentem nosaltres. Gómez Álvarez aquí s'equivoca, jo la volia passar a Lozano però l'envia cap a Ejaria. Finalment la pilota torna a arribar a Ejaria, que fa una paret en Price i acaba en res. Ho sento, Ejaria, et venc. En fi, som al minut 88, ara m'ho la toca per Brune, al lateral veu a Price i aquest de taló la torna pel pivot i ara m'ho fa un xut creuat boníssim i al minut 89 aconsegueix l'empat a 2. El resultat final és de 9-3 i em vaig permetre el luxe, que no ho faig mai, de mirar què tal havien anat les valoracions, però com que hi havia molts jugadors del planter volia veure les notes i vaig veure que ara m'ho tenia una targeta vermella i vaig dir, què? Però si només han vist groga, però i després l'únic que ha fet ha sigut un gol, o sigui, què? Llavors jo aquí em vaig ratllar molt i vaig anar a mirar datos del partido qui havia vist targetes i només n'hi ha una. I jo estava pilladíssim. El que passava en veritat és que estava amonestat al veure aquesta groga i es perd un partit de Lliga. La sanció no és per un partit de Copa perquè la Carabao és d'aquestes competicions que potser no tornes a jugar fins al cap de jo que sé quants anys i per tant la sanció doncs, es compleix en Lliga. I jo si vull per tant el puc alinear, ja veurem perquè tampoc és el pivot titular. I res, en fi, que la final serà contra el Barley, després que hagin guanyat en doble partit 0-7, també una victòria contundent. No sé si això vol dir que estarà bastant igualada o què, perquè jugarem força suplents. En fi, és igual, seguim. La vida segueix, anem a veure si ja finalment tenim notícies dels fitxatges, si tenim notícies de les vendes de Firmino i Vallejo. Arribo a la safata d'entrada i em trobo aquests 2 missatges, interrupció de les negociacions pel traspàs de Jesús Vallejo, i també interrupció per les negociacions de traspàs de Firmino. És que, de veritat. Doncs ara no puc comprar Smiths perquè tinc 42 milions i me'n demanen 48. Doncs torno a negociar amb la Sampdoria, aviam si puc aconseguir una oferta que s'ajusti al meu pressupost i si després venc a Firmino ja tindré prou pasta i l'espai a la plantilla per fitxar-lo. M'acaba de desmuntar tots els plans. La puta d'oros. I ara jo què faig? En fi, doncs anem a oferir 40 milions i a veure què passa. Que no, que 48. Doncs a la merda. En fi, juntament amb aquests 2 missatges amb notícies desastroses, tenia també una oferta per Ejaria, del Newcastle, i com que ja us he dit que se m'ha acabat la paciència després del partit de Copa, doncs aquí negocio amb el bo de Rafa Benítez el traspàs del futbolista. En un principi demano 24 milions, però em diuen que 22 amb 400.000 euros i dic que sí. I ara tinc també una oferta per Irving Lozano, bastant sucosa, 54 milions i pico del Real Madrid, però la màquina diu que em puc treure fins a 83, i sent el Madrid, doncs sempre s'ha de començar per la xifra més elevada. I aquí tenim el calvo de Zidane que em diu que no, que 58 milions amb 900.000. A continuació faig una contraoferta de 70 quilos i aquí el Voldemort em diu que d'acord. Amb aquestes noves negociacions a mitges ens apropàvem ja l'últim dia del mercat de Nadal, el dia de Cap d'Any, i teníem partit contra el Swansea. Abans del partit veiem que Ejaria ja està venut, un problema menys, i vull veure si puc comprar Smiths perquè ja tinc diners, però encara no puc negociar. Juguem contra el Swansea, no us el poso, però guanyem 2-0, i ara anem a veure les últimes hores del mercat de fitxatges. Només queden 10 hores del mercat de Nadal i hem de veure què passa amb Lozano i si m'arriba alguna última oferta per Vallejo, per Firmino i què podem fer amb Smiths. Mentre passa el temps miro quins són els fitxatges més cars i veig 2 cares conegudes, Sanabria, que el coneix tothom, que ha jugat al Betis, i Arp, que veig que l'ha fitxat al Barça. Jo el conec perquè amb bons amics estic jugant a l'Hamburg i era una jove promesa. I es veu que a la realitat ha fitxat pel Bayern i en canvi aquí ha fitxat pel Barça i Déu-n'hi-do aquests 99 de definició. Els meus amics estaran contents. El que no coneixia és el que és el fitxatge més car de tots, justament l'ha fitxat al Bayern, és un argentí que no té ni puta cara, i Déu-n'hi-do és bastant bo, però jo no hauria pagat tanta pasta. En fi, ja només queden 8 hores, seguim esperant, ens arriba un missatge que diu efectivament que Lozano sí que s'ha anat cap a Madrid i ara nosaltres tenim un forat a la plantilla o no. Realment ens queden 5 davanters, encara tenim Mbappé, Firmino, Machado, Cruz Moura i
Això quan suma? He dit 5, oi? 1, 2, 3, 4... Cony, Brewster! Soc gilipolles! En fi, després d'aquest indici d'Alzheimer, queden ja només 4 hores i m'arriba una oferta per Roberto Firmino, també del Newcastle. Sembla ser que Rafa Benítez està content amb els tractes que fem i és que és la mateixa quantitat que el club alemany, 54.300.000 euros. Molt bona oferta. El que passa és que si queden 4 hores i aconsegueixen tancar el fitxatge, jo no puc fitxar encara Smits. I llavors sí que em quedaria curt d'efectius, només amb 4 atacants, i hauria de confiar massa en White i Price, que no tenen nivell Champions, que és l'objectiu d'aquesta temporada. Així que el que faig és avançar un parell d'hores més, i quan només en queden 2, accepto l'oferta per Firmino, ja que el Newcastle ara no té temps de moure tota la paperassa i de fer arribar el fax a temps, i en cas que Firmino accepti marxar, serà ja la següent temporada, i aquesta l'acabarà amb mi. D'aquesta manera jo compliria la meva paraula, però seria la següent temporada. Ara m'informen que s'ha acabat el període de traspassos, però jo que vull veure és el missatge de Firmino venut i per tant mentrestant he de jugar partits, en aquest cas contra QPR, que els guanyo per 0-1 en gol de Cruz Moura, i ara torna a tocar el moment de veure si rebo un missatge, però no, tinc una oferta per Brewster, que no acceptaré, i un missatge a Cruz Moura que diu que està molt feliç de jugar amb mi, i jo també, perquè ara ho fas bé. Així que res, torna a tocar jugar un partit, que és contra el Manchester United, i a veure si així rebem finalment un missatge, però no, mira, un de càrrec de seleccionador de Bolívia, que me la pela, i un de premi del torneig, m'és igual, això, hòstia. En fi, com sempre, intimidem a Mourinho i anem a jugar ara sí al partit. Juguem a casa amb Alisson a la porteria, defensa 4 Maffeo, Varane i Hakimi. Al migcamp juguen Eriksen, Neves i Ndombele, i a la punta d'atac tenim Firmino amb Mbappé i Cruz Moura a les bandes. Firmino titular, tot i la possible marxa, perquè segueix sent Firmino, i estic segur que ho farà molt bé contra De Gea, Pereira, Jiménez, Bailey i Gallà, migcamp amb Aouar, s'han gastat molta pasta amb ell, Pogba com sempre per allà tocar dels collons, Traoré, Carvin i Rashford. Què és aquest equip United? En fi, comença el partit, saquem nosaltres que la perdem molt de pressa i surt el United ràpid cap endavant, aconsegueixen un centre i un xut que acaba a corna, ho celebra aquí Alisson, i el centre és lamentable, la recupera Firmino, pilota per Mbappé combinant amb Neves, i de nou Firmino s'atura, triangula molt bé amb Neves i Maffeo, que la centra a segon pal, i Cruz Moura remata gol. Aquí teniu la repetició del cop de cap. La veritat és que Cruz Moura m'ha sorprès molt amb els gols de cap, n'ha fet moltíssims. I ja porta 10 gols en Lliga, el tio no en fotia abans ni una i ara ja està sent un dels màxims golejadors. Al minut 18 Pogba en regala aquesta pilota que és un control que no hauria de fallar ni un jugador de bronze, i Firmino no la desaprofita, fa el 2-0, i a la primera part no passa gaire cosa més. Això ja és l'inici del segon temps, serveix al United i surten atacant, aquest és Rashford, que envia dins de l'àrea, acaben xutant mal pal, minut 47, gairebé en fan gol de saque, però hem aconseguit evitar-ho, i ara aquí la tenim amb Maffeo, Rúben Neves, desplaçament llarg cap a Cruz Moura, m'equivoco, però la tornem a recuperar, i ara Mbappé se'n va cap a dins, aquí la deixa cap a Cruz Moura, li tornem la pilota i gol d'Mbappé. Molt bona paret dins de l'àrea, aquí teniu la repetició, el francès la passa al portuguès i aquest li torna, i el màxim golejador de la Lliga fa el 3-0, màxim golejador amb 18 gols. I quan portem una hora de joc, Rúben Neves l'obre cap a la banda dreta per Mbappé, aquest combina amb Maffeo i de nou li tornem la pilota al portuguès, Rúben Neves combina aquí amb Eriksen, m'aturo, li torno la pilota a Rúben Neves, que la torna a Eriksen, de nou Rúben Neves per Thomas, que acaba d'entrar, i la deixa per Firmino, que mare meva, quin golàs! M'encanta quan puc humiliar De Gea, és que el millor porter del FIFA, amb 92 de mitja, i se les menja d'una en una. Gran vaselina de Roberto Firmino, aquí la torna a veure, ai, quina delicadesa que té el brasiler, si se'n va a mi em sabrà molt de greu, però és el que vosaltres heu volgut, i res, amb el 4-0 em permeto l'últim canvi, entra Nández substituint a Eriksen, i aquí tindreu la primera jugada de Nández, és una pilota que toca des del mig del camp, i diu BUM! És un xut increïble que per sort no acaba en gol, perquè és que llavors ja pagava la màquina, però bueno, després del córrer que no acaba en res, surt el United jugant, intenten un centre però la recupera molt bé Varane, que va fer un molt bon partit, la veritat. Thomas, de nou Nández per Maffeo, li tornen la pilota a l'uruguaià i Nández combina amb diversos companys i finalment Thomas s'atura i li passa la pilota a Nández, però la refusen. Minut 75, tornem a recuperar la pilota, estem molt agressius, Thomas fa un gran detall i fa la seva segona assistència de la nit, aquesta vegada per Nández, que també la pica per sobre de Gea. 2 golassos de vaselina per acabar d'humiliar el United, fer-li una maneta, i amb aquest resultat, amb aquest 5-0, acabem el partit. Aquí veiem a Roberto Firmino celebrant-ho amb certa efusivitat,
Bueno, què collons, certa, molta efusivitat, i res, el que dèiem, 5-0, una pallissa astronòmica. Recordem que l'anàvem guanyar 1-5 a Old Trafford i ara hem guanyat 5-0 a Anfield. El United, pobre, no pot a nosaltres. I, oh, Firmino venut. Després d'aquesta exhibició, finalment hem venut a Firmino. Així que toca fitxar a Jonas Smith. I hem de fer una primera oferta que l'altra vegada va ser de 40 i ja ens van dir que no, però jo insisteixo amb els 40 milions i ara que em diuen, what? 56! Però si abans m'havies dit que 48, en què quedem? En fi, aquí jo dic, no ens flipem, t'ofereixo 46 milions perquè és el que havíem acordat. I, efectivament, m'accepten l'oferta. Anem ja a negociar amb el jugador, li diem que serà important i ens diu que sí, li oferirem 5 anys de contracte i també li semblarà bé, és molt jove, té 21 anys, no vol clàusula i ens demana 72.000 de sou. Anem a veure un moment l'escala salarial, això és molt car, bla, bla, bla. Vallejo, Fernández, Machado, 120, 115, Brewster, que és la competència, 105, Thomas, 90... 90 està bé, no? Perquè Nández, 80 ja és molt poc. Sí, 90.000 està bé, i llavors el que farem serà baixar una mica la clàusula de la priva per contracte aquesta, no cal que sigui d'1 milió, li oferirem menys, i després també el que reduirem serà això dels gols, 20 gols per 3 milions em sembla bastant, i el que farem serà reduir-ho a 2 milions. I Jonas Smith i el seu agent ens diuen que sí, per tant, la temporada que ve ja tenim nou davanter. I després de totes aquestes gestions de vestuari, em sembla que una bona manera d'acabar el vídeo és tornar a jugar un partit, també de la Carabao Cup. Hem començat jugant les semis contra el West Ham, doncs ara a la final contra el Burnley, que juga amb un 11 amb algunes cares conegudes. Werner, que era porter de l'Atlètic de Madrid, si bé suplent, Phil Jones, que és molt dolent, Viana, que és bastant bo, Lainez del Betis i Origi, que bueno, els del Barça el recordareu. Nosaltres juguem amb un 11 bastant reconeixible a la Copa, Brandero a la porteria, defensa amb Riley, Vallejo, Romero i Hakimi, al mig de camp el capità Henderson per aixecar la Copa, Nández i Thomas i a l'atac Brewster, Mbappé i Cruz Moura, que és justament el jugador que recupera ara la pilota i fa aquest passe de taló per Nández, que vol filtrar una passada a Thomas, però la cosa queda en res. Ara el Burnley fa una successió de passes bastant bona, però la zona de 3/4 es precipita i la perd. Sortim jugant la pilota, aquest és Hakimi per Henderson, el capità busca Brewster i fa un gran desplaçament cap a Cruz Moura, que arriba a línia de fons, s'atura i fa un xut que acaba a corna. Ja hem superat a primer quart d'hora, i ara és el Burnley qui taca amb un set lateral que aconseguim refusar. Intentem treure la pilota jugada des del darrere, aquest és Hakimi, que no sé què cony fotia dins de l'àrea, pilota per Nández que busca Thomas, però la perden al cos a cos, i de novament el Burnley fa una successió de passes prou bona i acaba amb un xut a corna. Aquí ho celebra Brandero i ara al centre del córner el podem refusar amb els punys, cacen el rebot i tornen a fer un centre lateral que torno a refusar i la pilota ara la tornem a recuperar, aquest és Mbappé, combina amb Brewster però la perdem. I hòstia puta, l'entrada de Henderson. Finalment recuperem la pilota i la traiem jugada des del darrere, aquí combinen el central i el lateral, ara l'envio cap a l'altra banda i aquest és Thomas Fernández que comença la jugada repartint-la per Mbappé, aquest endavant per Thomas que s'atura i veu a Nández dins de l'àrea i fem el primer. Gol de l'uruguaià, aquí teniu el gir de Thomas veient a Nández entrar i creu molt bé el xut. Al minut 35 el porter envia una pilota cap al mig del camp que sembla que podien recuperar però Origi ens fot una falta que l'àrbitre no pita. Finalment sí que recuperen la pilota i aquest és Nández que la combina amb Thomas. Thomas sempre és vertical, avança metres, aquí fa un bon gir i veu a Brewster que busca dins l'àrea de Nández, pensava que no hi arribaria però finalment sí, i el passe enrere és bo però la rematada de Mbappé no. Ja som a punt d'arribar al descans i tornem a provar-ho, pilota per Mbappé que veu a segon pal a Cruz Moura i fem el segon just abans de la mitja part. Aquí teniu la repetició, un altre gol de cap de Cruz Moura, ja us he dit que m'ha sorprès molt positivament amb aquest aspecte. Després d'això arribem al descans, a mi em sorprèn que tingui el 64% de possessió, sí que és cert que he dominat més, però jo trobava que el Burnley amb molt poca cosa em generava cert perill, feien 4 passes i es plantaven a l'àrea per fer un encet lateral que podia refusar, però jo pensava que no tenia tanta possessió jo. En fi, comença la segona part, i tenim aquesta oportunitat, Riley per Mbappé, entro dins de l'àrea i el xut no entenc per on va, es veu que surt a corna. I el córner al centre i endevineu què passa, pam, rematada al pal de Vallejo. Sempre he d'ensenyar-vos algun pal. I aquí al minut 57 fan un molt mal desplaçament en una falta i jo ho aprofito. Aquest és Henderson, m'aturo, veig a Thomas que fa de les seves, és que m'encanta aquest home. I també s'ha de dir que la defensa no ajuda gaire, es mou molt malament la defensa, d'acord que els despisto, aquí teniu com faig bé la finta i com m'espero el moviment, trobo molt bé el forat, la veritat. I res, després d'aquest gol substitueixo a Thomas per Ceballos.
He de donar minuts a tots els migcampistes que tinc. Minut 61, guanyem 0-3, el Varley serveix de migcamp després del gol i està a punt de fer el clàssic gol de Saka i la pilota l'estavellen a la creueta. Després d'això nosaltres sortim jugant molt ràpid, aquest és Brewster combinant Cruz Moura i Ceballos, estic a punt de perdre però finalment l'Espanyol pot mantenir la possessió i ara Hakimi, el lateral, l'envia cap a Nández, que combina amb Riley i Mbappé, que torna a centrar buscant el segon per la Cruz Moura però no aconsegueix rematar. I ara fixeu-vos aquesta jugada al comença Nández per Henderson, que l'envia cap a Hakimi, aquest més endavant per Cruz Moura, ara és Ceballos i ara és Brewster, que torna a passar-la a Nández dins de l'àrea. Nández ha corregut tot el camp i fa un pas enrere per Mbappé que no hi arriba. Minut 71, Ceballos per Nández, torna a ser Nández, és que Nández és omnipresent. Combina ara amb Ceballos i Henderson, pilota per Brewster, que no aconsegueix trobar porteria, no aconsegueix perfilar-se. És molt estrany que Brewster en un partit de cara no hagi marcat, i ara ho torna a provar, i... Què és aquesta merda de xut, Brewster? En fi, minut 78, ho tornarà a provar Brewster, i aquest cop sí que no falla, fa molt bé aquí la finta, i acaba fent el 0-4. Minut 87, ja estem a les acaballes del partit, però els meus jugadors no afluixen. Aquest és Ceballos, que combina ara amb Machado Santos, que hi ha sortit Mbappé, veu molt bé a Brewster i aquest podria aconseguir un doblet, però la pilota no sé per on surt, jo pensava que era gol, en fi. I ara és de suma minut 90, Machado intenta un últim passe dins de l'àrea que refusa el defensa i l'àrbitre diu que ja està bé. Final del partit, hem guanyat la Carabao Cup 0-4, ho celebren amb molta efusivitat. Espero que quan guanyi la Champions estiguin més contents, perquè els veig massa contents per ser la Carabao que guanya cada any. En fi, aquí tenim a Henderson a aixecar el trofeu, espero que us hagi agradat el vídeo, sé que és una mica més llarg del que us tinc acostumats, però és que hi havia molta teca amb tot això dels fitxatges que m'heu ajudat. Moltíssimes gràcies un cop més per ajudar-me i ens veiem al proper vídeo. Això és un intent de sintonia final, like per la vergüenza ajena,